patates emmascarada amb botifarra negra. Les patates. Patates de muntanya, patata blanca, patata Mona Lisa, patata que sigui per bullir. Totes les patatetes pelades. L'aigua comença a estar calentona. I anem a tallar-les. Molt bé, mireu, ja tenim tota la nostra patata talladeta a quadradets petitets. Salar l'aigua generosament, I vinga, les patates cap a dins. I picarem com mitja ceba. Li fotem canya aquí, amb una paella, bon rajolí d'oli. Vinga, i tota la nostra ceba cap a dins. Unes bolquetes. Aquí, una llet. Totalment opcional, la botifarra negra. La pegarem, ens queda superbé. I farem quadradets. Petitets, no molt grans. Afegim la nostra botifarra negra. Aquest és el punt que busquem. És xafar-la. La xafem. Agafarem una mica del suc de la cocció i el tirarem aquí dins, amb la nostra botifarra negra. Anem a emmascarar. És que és una cosa tan fàcil, però tan bona! Fantàstic. Ja només queda emplatar.